Estic convençuda, i absolutament convençuda, que l'enamorament és un sentiment efímer. No dura. Es fa malbé. Es deteriora. L'amor es un sentimiento efímero que no dura nadie. Hashaflasa, hifchaf, Vaig aprendre-ho de la mare. Nena, siguis on siguis, vagis on vagis, sàpigues una cosa, tan sols una cosa. L'amor no dura, es fa malbé. No n'esperis res de l'amor, no hi tens cap dret. Va ser l'únic consell que va dir-me quan vaig dir-li que volia ser actriu. I tenia raó, us ho puc assegurar. Al començament tot rutlla, tot és fantàstic, tot és extraordinari. I després ja se sap, la vida és un despertar continu. Després de la nit al dia i després altre cop la nit. Jo he optat per tindre molts amants. De vegades em distrec i de sobte me n'adono que ja fa temps que sóc amb algú. Ho noto perquè sento una mena d'apatia aclaparadora, una estranya i molesta hipnosi. Una mena de calma desolada, plàcida. Una calma ensordida. És molt desagradable, us ho puc assegurar. I aleshores canvio. De vegades faig l'amor només per canviar, per veure fins a on la vida pot arribar a sorprendre'm. Però sabeu una cosa? La vida s'acostuma a tot. He patit unes molèsties terribles. I no pas avui, sinó que ja fa anys. I no per qüestions familiars, com us podríeu pensar. No. Simplement pel botó del coll de la camisa. És evident que cal dur-lo, no? El botó del coll en depenem d'una manera directa. Pensa en quantes coses van lligades a aquest botó. La pitrera, el coll de la camisa, el coll de la corbata. Sí, doncs, fes-me tu el favor d'imaginar-me un home elegant sense el botó del coll. D'acord, nois, tinc un problema amb un vestit i el problema és que és horrible. Deixeu-me algun missatge per si em podeu ajudar, us estaria molt agraïda, la veritat. El problema és que no tinc sabates. Ni bolso, nenes, ni bolso. Vull dir que no he trobat ni les sabates ni el bolso que lliguin amb el vestit. Es decir, que no he trobat ni las sabatas ni el bolso para esto. Es un vestido de color verde, un verde rarísimo, un verde imposible. El sábado vaig anar a totes les botigues, totes les sabaterías, las galerías, incluso las de lujo, incluso las más caras. Hauria pagat el que fos, perquè per unes sabates i un bolso en tinc i no em fa res gastar-me'ls. Perquè puc i m'agrada i m'ho puc permetre, no com aquella gent que es fa dir pobres. A més, un dia és un dia i m'ho puc gastar així a lo tonto. Però res, nenes, només hi havia sabates i bolsos negres, us ho podeu creure? I ja ho sabeu, nenes, jo odio el negre, ho trobo horrible, és un color, és un sexy que espanta, no? I per un bolso i unes sabates, i ara no sé què fer. Tinc el vestit allà penjat i jo estic penjada també per el bolso i les sabates. Bolso i sabates que no tinc. I mira que el vestit és mono, No està gens malament. Mira, m'arriba per aquí. O potser una miqueta més amunt. Sí, per aquí. O potser no tant, ai, no sé. Ah, i és de seda de debò, Gairebé no té costures. És d'un dissenyador molt famós. Ui, sí, famosíssim. Ara no me'n recordo com es diu. Però sí, el coneix tothom. Oh, Hermia, quina ofensa! Que desagraïda que ets! Has conspirat amb aquests homes, t'has compromès per enganxar-me dins d'aquesta burla? Escolta, nena, no li has dit tu a l'Isandra que rigui de mi? Fent que em tiri la canya? No és idea teva que el Demetri, el qual fins ara sols m'havia fet punyals, ara em digui pibón, i bombón, i tremenda, i xula? Bon dia, senyora! Vostè em perdonarà. No sabia que dinéssim en aquestes hores. Però ja li deu haver dit la dona de fer feines que no es preocupés. Jo no tinc cap pressa. Aquí estava, contemplant els decorats que té a la sala. Ara he de trobar les claus. Les he de trobar, no es poden haver fos. Quan les trobi les hauré trobades. I juro que no se m'escaparan mai més. Mai més.
Jo us trobaré males putes. I tant si us trobaré. Ja us podeu amagar, que no teniu res a pagar amb mi. Ah, quan les trobi. Quan les trobi les hauré trobades. I aleshores juro que no s'escaparan mai més. Mai més. Ja us trobaré, entremaliades. I tant que sí us trobaré. Teniu res a parlar amb mi. Si vosaltres sou cabudes, jo encara més. Que em sentiu? Sí que em sentiu. No digueu res, no? Jo sé que sí em sentiu. Si esteu acollonides. Si et sento tremolar i tot, tu et pots estar d'acollonit ja, que quan et trobi et faré fondre i llavors et faré un pom de porta amb tu, sí. No, un pom de porta no, que amb la mala llet que em gastes encara no series aquí tancat. Em faré claus de clavar a la paret, pins, agulles, el que sigui mentre s'hagi d'estar quiet en un lloc per collons i que si es perd a tothom tant se li en fotrà. I a tu ja en parlarem després, que tu no et salvaràs, no. A tu et faré trossets i després et llançaré, però no en un contenidor perquè després et puguin trobar, no. A tu et llançaré de cap a mar, perquè no en puguis sortir mai més. No.